primer lloc, pensar que estem molt contents aquest any perquè el fet de que arribi la ruta d'Esborja és una cosa esperada de fa moltíssims anys. És una ruta que creiem que és necessària perquè n'hi ha molts pobles, moltes ciutats Borja, però que Gandia tenim que reivindicar-la com a una ciutat Borja i que més important que el Palau, que és la seu d'Esborja per ací, per esta zona, per poder estar en tot este tema. Però el Palau és important, malgrat que tenim molts visitants i malgrat que apleguem ja moltíssima gent, el que volem és aplegar a més gent. I l'estar inclosos dins d'un tipus d'iniciativa d'aquest tipus, el que va fer és connectar-nos i tot el que siga unir-nos a la resta de turisme va fer que millore. Nosaltres, per la nostra banda, hem estat treballant moltíssims anys en el tema Borja. Fem des de visites diàries, visites guiades, visites no guiades, visites teatralitzades, visites nocturnes. Li hem donat la volta al tema Borja com de 3.000 maneres perquè siga atractiu, perquè la història cada vegada siga més atractiu al públic en general, des dels més xicotets als més adults. Tenim tallers per a xiquets, un poquet tot, i també intentem abarcar tot tipus d'activitats. Hem fet des d'una conferència fins a una presentació de llibre, de tot. Jo crec que el Palau ha albergat tot tipus d'activitats diferents i que ja estem rodats. Simplement ens falta aquest colpet d'efecte que ens donarà ara la ruta Borja per a ser un poquet més coneguts, creiem. Malgrat que tu ja tens un funcionament i que funciones de manera professional, mai hauràs el suficient si no treballes igual que els demés. Crec que per a Gandia era important tindre una consciència de destinació turística i treballar-la conjuntament, la destinació turística, perquè podem treballar molt bé, però si treballem per separat no fem res. Tenim que aunar-nos, posar-nos units i dir som una destinació, volem donar qualitat i es posem tots al mateix nivell. I primer, com cal començar per un mateix, arribar al nivell de qualitat a voltes ens costa i ens costa fer autocrítica, però és necessària. A nosaltres el CICTET ens ha ajudat a fer aquesta autocrítica que moltes vegades ens oblidem de fer i ens ha ajudat moltíssim a millorar en aquest sentit. El Palau Ducal d'Esborja de Gandia és un exemple a seguir. L'equip que porta tota la gestió, per la seva capacitat d'esforç, per la seva capacitat de millora continuada, fa que lidere una part del sector a Gandia que vol treballar per la línia de la qualitat, per la línia de la cultura i per la línia d'oferir al visitant i al turista una oferta completa que diga la ciutat de Gandia què és, d'on venim i cap a on vol caminar. És molt important que el Palau d'Esborja ens acompanyi ací a Fitur, a Madrid, sobretot en un any en el que els Borja han sigut protagonistes clars de la presència de Fitur, de Gandia i de l'Agència Valenciana de Turisme. A partir d'ara el Palau Ducal ja no és sols de l'àmbit municipal de Gandia, i ni siquiera és d'àmbit autonòmic, ja traspassa totes les fronteres perquè volen convertir-ho en un producte turístic internacional. Per tant, agraïda, molt agraïda de que el Palau d'Esborja estigui així acompanyant-nos a Fitur, que estigui a peu també de carrer en aquests espais que hi fem oferir i que convertís en el gran corredor turístic on li diguem al turista o al visitant què podem oferir en Gandia. També molt agraïts que el Palau d'Esborja hagi tornat a organitzar aquest espectacle que anem a oferir avui a la plaça de la Generalitat Valenciana per a que tot el món a cop d'ull pugui conèixer la història d'Esborja de Gandia i vinga a conèixer-la després a la nostra pròpia ciutat. I per tant, moltíssimes gràcies perquè ens acompanyen ací, molta força i que continuen treballant en la mateixa línia i li desitgem al Palau Ducal molt de futur en la nostra ciutat i com a producte turístic internacional perquè si el Palau té futur, la ciutat de Gandia tindrà futur.